l'escola Lola Anglada, i pujaran aquí els nens i nenes més petits que han vingut avui, que tenen 4 anys, alguns 5 ja. I ells ens explicaran com han treballat també a la seva classe com si fossin petits científics. Si els grans estem nerviosos, imaginem que els nens i nenes de 4 anys també deuen tenir pessigolles. Es veu molt fos. A poc a poc, i l'he fet amb el meu pare Fernando.
se guarda la motxilla. Quan tirem de l'avió sobre, que picava a poc, així no fem mal. El paracaiguda s'omple d'aire i fa que freni la caiguda. Ha agafat un globus màgic i quan se freguen les samarretes se posa el cap i els cabells s'aixecen. Quan el freguem amb el jersei es torna màgic, els cabells s'aixecen cap a dalt, s'enganxen al globus. El cabell té electricitat com aliment del Thomas Edison. També s'enganxen els papers. Quan els globus embufen l'aire. A l'hipopòtam no se podia aixecar, però la palanca sí. La gallina no se podia aixecar, però el balancer sí. L'hipopòtam pesa molt, no el podem aixecar. Ja agafem un pal llarg, que es diu palanca, i que podem. A la classe no podíem aixecar la gallina, però vam descobrir que amb el balancer de pati sí que podíem. Les palanques ajuden a aixecar coses que pesen molt. El volcà, que si el posem aigua i després sal i després vinagre surten dos colors. Primer el color blanc, després el color groc. El volcà surt lava, crema molt, surt fum. El volcà és una muntanya. El congelador va, és una corda, hace un agujero, me tiro corda, se va a convertir en un teléfono, no sé cómo le quiero llamar Denis. La mente tan Graham Bell, serveix para comunicarnos. Una para parlarla y una otra para escuchar. Las bombolles tenen forma d'esfera. Quan bufem, posem aire dins i la fem grossa. Volen perquè hi ha aire, l'aire no pesa. Els vaixells pesen molt però no s'enfonsen, perquè tenen aire a dins. Si se fan un forat s'enfonsen, com els flotadors. Els submarins s'enfonsen perquè la treuen a l'aire. Moltes més? Doncs acaba el temps! Moltes gràcies a vosaltres també, a tots els nois i noies que han pujat a l'escenari i els que no, que també han treballat molt. I què us sembla? Han fet molts experiments, oi? En 4 anys? Un fort aplaudiment. A veure, nens, mentres, un fort aplaudiment i moltes gràcies perquè també s'han posat nerviosos i hem tingut pessigolles a la panxa quan vosaltres ho estàveu fent. I ara, el reconeixement per tots vosaltres serà que han fet aquesta experiència, tindrem un diploma per penjar-lo a la paret de casa, per ensenyar-lo a la família, i tindrem un diploma també per l'escola, que aquest diploma de l'escola es quedarà en un passadís, al despatx de direcció, on vulgui l'escola. I pujarem per aquí i ens ficarem aquí dalt de l'escenari, que ens faran el lliurament d'aquestes coses perquè les pugueu mirar després a l'escola.
Tens la càmera? Sí. Molt bé, doncs començarem amb el mateix ordre que els hem anat veient aquest matí i en primer lloc l'inspector. Posem-ho. L'inspectora, la Carme i el professor Joanet. Hi ha un diploma per cada nena i per cada nen, un diploma més gran per penjar-lo a l'escola i una revista per cada classe. Molt bé. Un aplaudiment als més petits. Són els més petits del congrés d'aquest any. A continuació de l'Esparreguera, els del Puig. L'Esther els farà lliurement.